Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Bon dia, salam aleikum, això és Veu Sarauí. Vos saluda Rafael Borràs i Tomeu Martí. El primer, a la presentació i coordinació del programa, i el segon, però no menys important, el comandaments tècnics. Benvingudes i benvinguts al programa de ràdio de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears a Ona Mediterrània. Avui, 14 de desembre, fem el programa en directe, però recordeu que, com sempre, hi haurà diverses redifusions en els 15 dies vinents aquí, a Ona Mediterrània. Començam aquesta hora de ràdio amb informació, opinió, cultura, etc., sempre a favor de la independència del Sàhara Occidental i el respecte dels drets humans al poble sarauí. Ho fem amb el resum de notícies que ens prepara i presenta cada programa la Núria Perea. Noticias recopiladas entre el 21 de noviembre y el 12 de diciembre. Después de las noticias, no te olvides del Sàhara Occidental i el Sahara. Nacional. La Conferència de Suport al Poble Saharauí, el COPO, demana a Sánchez que després del suport a un estat palestí ha de reconèixer el dret del poble saharauí al seu propi estat. Se li demana que actuï en coherència i procedeixi a la descolonització del Sàhara Occidental, reconeixent el dret del poble saharauí al seu propi estat, la República Àrab Saharauí Democràtica. La conferència, a la seva edició 47, ha reunit a Toledo 260 participants, entre governs locals, regionals i nacionals, parlamentaris, associacions, comitès de suport al poble saharauí i delegacions dels països d'Algèria, Itàlia, Bèlgica, Alemanya, Sud-àfrica, Suècia, França, Espanya, Portugal i Irlanda. A més, ha comptat amb César Landa, exministre d'Afers Estrangers del Perú, com a convidat d'honor. La conferència ha destacat la determinació, resistència i resiliència del poble saharauí als campaments de població refugiats saharauís, a la diàspora i als territoris ocupats del Sàhara Occidental. I ha destacat la posició de principi i el suport indestructible d'Algèria a la lluita del poble saharauí. També s'ha enviat un missatge de suport i de solidaritat amb el poble palestí. En el marc d'aquesta trobada, s'ha fet una reunió interparlamentària al Congrés dels Diputats que ha reunit grups i intergrups de suport al Sàhara Occidental. La propera EUCOCO se celebrarà a Portugal els dies 29 i 30 de novembre de 2024. I Sumar proposa donar la nacionalitat als saharauís nascuts sota l'administració espanyola. Sumar ha registrat al Congrés una proposició de llei per atorgar la nacionalitat per carta de naturalesa als saharauís nascuts sota l'administració espanyola, concretament els nascuts abans de 1976. Amb aquesta iniciativa, el grup parlamentari torna a desafiar el PSOE de Pedro Sánchez, que ja va rebutjar recolzar un text similar presentat per Unides Podem el 2022, després del gir de posició del govern respecte al Sàhara Occidental. La iniciativa legislativa recull que aquesta llei s'emmarca en aquesta orientació històrica de la nostra legislació per donar resposta a la vinculació amb Espanya de la població saharauí, un pas necessari per reforçar la coherència del nostre ordenament jurídic. En cas de tirar endavant, no seria la primera vegada que es concedeix la nacionalitat per carta de naturalesa a poblacions amb una forta vinculació històrica amb Espanya.
El 2015, el govern de Mariano Rajoy va aprovar atorgar la ciutadania espanyola per aquesta via als sefardites originaris d'Espanya, en concret als descendents de les comunitats expulsades per l'edicte de Granada del 1492. Aleshores, després de l'anunci d'aquesta mesura, col·lectius de saharauis van denunciar sentir-se oblidats a causa de les moltes traves amb què es xoquen per obtenir la nacionalitat. I el primer ministre saharaui insta la comunitat internacional a abordar urgentment la situació al Sàhara Occidental. També durant la celebració de l'Eucoco, el primer ministre saharaui va expressar el seu profund pes per la manca d'acció efectiva de la comunitat internacional per resoldre la situació al Sàhara Occidental. Va destacar la necessitat urgent de prioritzar els drets humans i el dret internacional per evitar una escalada cap a un conflicte més gran. Pel que fa a les polítiques del PSOE, el primer ministre va expressar la seva preocupació afirmant que semblen limitar-se a gestionar el conflicte sense abordar-ne realment la resolució. Va posar èmfasi en la necessitat de trobar una solució que respecti el marc del dret internacional i els drets humans. I en clau internacional, presos polítics del grup Jaime Zik inicien una vaga de gana a una presó marroquina. Els presos polítics saharauis del grup Jaime Zik, que es troben a la presó d'Aid Mellou 1, al voltant de la ciutat marroquina d'Agadir, han anunciat que iniciarien una vaga de fam d'advertiment durant 48 hores, en protesta per les polítiques discriminatòries que pateixen diàriament a mans de l'autoritat penitenciària, inclosa la privació dels seus drets a la revisió mèdica i els tractaments mèdics, el recés diari i la malnutrició a què són sotmesos. Els activistes també exigeixen, mitjançant aquesta vaga de fam, la millora de les seves condicions d'empresonament, la restitució dels seus drets legítims i que es posi fi a les pràctiques de discriminació per les seves posicions polítiques, aplicades en contra per ordres d'autoritats superiors de l'estat marroquí. I l'ONU demana al Marroc que alliberi els presos polítics saharauis. El grup de treball sobre detencions arbitràries de les Nacions Unides ha confirmat la detenció il·legal d'una desena d'activistes saharauis coneguts com els presos de Jaime Zik, que compleixen amb prou feines a les presons marroquines. En la petició d'alliberament de tots els presos de Jaime Zik, els juristes del grup de treball van destacar totes les formes d'arbitrarietat que pesaven sobre el procés davant un tribunal militar marroquí i sobre la detenció. Denegació d'accés a advocats, confessions obtingudes sota tortura, manca d'imparcialitat i independència del Tribunal de Justícia, tractes inhumans a les diferents presons marroquines on es troben detinguts. Per a l'associació, es tracta del pas abans de la celebració del referèndum d'autodeterminació del Sàhara Occidental previst per l'ONU, un referèndum estancat des de fa gairebé 50 anys i que priva un poble no autònom del seu dret a ser independent. I per finalitzar, l'Assemblea General de l'ONU adopta una nova resolució sobre el Sàhara Occidental. La resolució que reafirma el marc jurídic de la qüestió del Sàhara Occidental i la responsabilitat de les Nacions Unides cap al poble saharaui. En declaracions als mitjans de comunicació, el senyor Sidi Mohamed Omar, membre del Secretariat Nacional, representant del Front Polisario davant les Nacions Unides i coordinador amb la MINURSO, va subratllar que la resolució adoptada per l'Assemblea General de les Nacions Unides en el seu actual període de sessions dona suport i confirma la lletra i l'esperit de la resolució adoptada per la Quarta Comissió de l'Assemblea General de l'11 d'octubre de 2023. A més, ha assenyalat que la reafirmació per part de l'Assemblea General de les Nacions Unides del marc jurídic de la qüestió del Sàhara Occidental com a una qüestió de descolonització i de la responsabilitat de l'organització cap al poble saharaui és un cop dur a l'estat ocupant del Marroc i als seus intents de distorsionar l'ordre mundial.
Gràcies, Núria. Seguim el Bou Sarauí, el programa de ràdio de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí a les Illes Balears a la Mediterrània, a l'opinió i l'anàlisi d'un imprescindible, d'en Ramon Orfila. Del subsecretari adjunt pel Nord d'Àfrica del govern dels Estats Units, Joshua Harris, a la que seguirà previsiblement una visita semblant al Marroc, seria indicativa del renovat interès del govern nord-americà per la situació política i militar al nord d'Àfrica, i més concretament pel conflicte del Sàhara Occidental, respecte del que el diplomàtic ha reconegut l'interès per intensificar el procés polític des de la ONU per lograr una solució duradera i digna sense més demora pel poble del Sàhara Occidental. I vull subratllar la novetat d'aquest sense més demora, com a demostratiu de l'interès per la qüestió. La visita es produeix en un context marcat per la guerra a Palestina, en el que els bombardejos indiscriminats sobre la població civil indefensa de Gaza per part de l'exèrcit d'Israel fan créixer la indignació entre l'opinió pública mundial, i especialment la dels països àrabs i musulmans, tant pels atacs que ja han causat més de 17.000 morts entre els palestins, com per la incapacitat de la ONU a l'hora d'aturar el desastre humanitari, les imatges brutals del qual entren cada dia a les cases del món sencer a través dels informatius. També és cert que cada dia preocupa més als Estats Units la progressiva pèrdua d'influència d'Occident a un continent, Àfrica, amb uns recursos naturals vitals pel futur. I més concretament els preocupa l'increment de la presència de Rússia i Xina en els països centreafricans, dels que França no ha tingut més remei que retirar-se pels seus errors polítics. Saben perfectament que Algèria ha anat adquirint un pes polític i econòmic cada vegada més gran, degut a la importància de les seves reserves petrolieres i de gas, de tal manera que fins i tot França, que fins fa poc era la principal valedora del Marroc, ara està intentant recuperar la relació econòmica i diplomàtica amb aquell país, empesa, d'altra banda, pels errors de la monarquia marroquí que, envalentonada per la seva nova aliança amb Israel, ha originat greus escàndols com el del Marroc Gate, amb una trama de corrupció al Parlament Europeu, o l'espionatge amb el sistema Pegasus que va arribar a afectar el propi president francès, Macron, que des de que es va destapar ha mantingut una relació molt freda amb el monarca feudal del Marroc. Saben igualment que el rosari de cops d'estat militars a països del centre d'Àfrica, 7 en pocs anys, pot ser molt més perillós si es produeix un atracament dels mateixos Algèria i Rússia utilitza per substituir França a la zona. Saben així mateix que el conflicte que enfronta el Front Polisario i el Marroc té una difícil sortida des de la perspectiva militar, que l'actual fase de guerra de baixa intensitat, si pugés amb força, podria desembocar en un increment greu de la tensió entre Algèria i el Marroc amb els perills de desestabilització de tot el Magreb que això implica. Coneixen fins quin punt el divorci entre la monarquia de Mohamed VI i el seu entorn aliat d'Israel i el sentiment de la població marroquí, clarament pro-palestí, pot arribar a crear tensions al carrer, justament quan la crisi econòmica empobreix cada vegada més la població, especialment la rural, del Marroc. Saben la deixadesa de funcions del monarca cada dia més evident, amb absències molt notables del rei que arriba a passar més de la meitat de l'any a les seves residències de luxe a París o Gabon, destorbant-se fins i tot a l'hora de fer acte de presència davant crisis tan profundes com la causada pel recent terratrèmol a la zona de Marrakeix. Saben que el cost de mantenir 100.000 soldats de l'exèrcit del Marroc en alerta constant al llarg del mur de la vergonya és inadmissible i que qualsevol increment de la intensitat de la guerra posaria en dubte la capacitat per mantenir-lo, a no ser que comptés en sucosos ajuts d'altres països, cosa que ara per ara resulta dubtosa, com a mínim, en el context que vivim en aquests moments.
I saben, finalment, que tant les Nacions Unides com els Estats Units necessiten algun èxit en política internacional que faci oblidar o pal·liar, almenys, el mal gust de boca pels pocs avenços en el pla militar a la guerra d'Ucraïna, estancada i cap cop més cara econòmicament parlant. Si fessin una avaluació entre la ciutadania internacional, pocs serien els que valoressin de manera positiva l'existència del Consell de Seguretat, convertit en una eina inútil per solventar els problemes del món, i aquest fet també causa algun tipus de preocupació entre els dirigents d'Occident. El fracàs que representa pels Estats Units conviure cada dia amb les imatges del genocidi perpetrat per Israel a Gaza i possiblement en un futur proper també a Cisjordània, desgasta i no poc l'administració Biden, que es debat entre la voluntat manifestada una i una altra vegada de mantenir tot el suport militar i polític a Israel i la necessitat d'atar el rosari de crims de guerra d'un Netanyahu embogit que galopa desfermat cap a l'abisme i amenaça en convertir en els ulls de l'opinió pública els seus aliats en encobridors i còmplices d'un desastre humanitari que ha adquirit una dinàmica tal que no saben, no poden i no volen aturar. És en aquest context que els Estats Units protagonitzen l'intent de rellançar les negociacions entre les parts del conflicte del Sàhara, sense demora, ha afirmat el subsecretari Joshua Harris. I en aquest sentit, tot l'esforç diplomàtic dels darrers anys del govern de la República Àrab Saharaui Democràtica adquireix una nova rellevància, en tant que la seva presència a fòrums com és l'Organització per la Unitat Africana, de la que forma part com a soci fundador, li confereixen un pes específic inqüestionable. Queda molt per fer, està prou clar. Però quan un conflicte amb una durada de tants anys genera nous moviments internacionals, vol dir que s'obren noves perspectives. I aquest és un bon motiu per a l'esperança de que un dia, més pres que tard, el poble del Sàhara Occidental, sent vegades traicionat i venut, amb un sofriment de dècades d'exili, ocupació militar i guerra, pugui recuperar la seva terra, el seu país, per reconstruir-lo en pau. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Seguim al Bou Sarauí, aquí a Ona Mediterrània, i amics i amigues, els dies 1 i 2 de desembre, de fa uns dies, es va celebrar a Toledo, Espanya, la 47a conferència EUCOCO, que és la conferència de suport a la lluita del poble sarauí per exercir el seu dret inalienable i imprescindible a l'autodeterminació i a la independència. Inicialment aquesta conferència era eminentment europea, però com que ja han passat bastant d'anys, 47 conferències, no?, ha esdevingut amb un aconteixement, amb una reunió realment internacional. Insisteix que EUCOCO és la reunió de coordinació europea i també internacional ja,
més important del moviment solidari amb la causa sarauí. Una delegació de les Illes Balears, a la qual hi participaren membres de l'intergrup Pau i Llibertat per al poble sarauí del Parlament de les Illes Balears i de representant de l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears, hi van participar en aquesta conferència a Toledo. Allà varen poder xerrar amb en Xavier Serra, que és el president de la Coordinadora Estatal d'Associacions Solidàries amb el Sàhara, més coneguda com a CEAS Sàhara. Aquesta és la conversació que varen mantenir amb ell. Bé, estem amb en Xavier Serra, que és president de la Coordinadora Estatal d'Associacions Solidàries amb el Sàhara, amb el poble sarauí. No sé exactament quin és el nom oficial. El nom oficial és Coordinadora Estatal d'Associacions... Espera, que està en castellà, no en català. Coordinadora Estatal d'Associacions Solidàries amb el poble saharaui. Que és més coneguda per CEAS Sàhara, no? Bé, estem en el marc de la 47 edició d'Eucoco, no? I la primera pregunta és demanar-te des de la vostra perspectiva, des de la teva perspectiva, no?, de president de CEAS Sàhara, com valores aquesta 47a edició d'Eucoco? Quan valores alguna cosa com aquesta sempre hi ha molts estats diferents, no?, de valoració. La primera és que la bona notícia és que és la 47 edició d'una trobada internacional de persones i entitats solidàries en el poble saharaui. Això vol dir que a pesar de que han passat aquests 47 anys continua havent-hi gent que contínuament estan recolzant la causa saharaui. I no només els que van començar fa 47 anys, sinó gent nova, institucions noves que renoven una mica aquesta solidaritat sobre el poble saharaui. I aquest és un element positiu. La segona cosa, evidentment, és veure si l'assemblea, la reunió, la trobada, servirà o no per la tasca que tenim com a moviment solidari. Jo crec que des de fa un parell d'Eucoco sempre és una... segueixen el compliment d'aquesta agenda de treball. Això està començant, fa poc que hem començat en aquest sistema, però això permet dues coses. Primer, que quan s'acabi el document pot ser molt bo, però si ningú el segueix allà es queda. Si n'hi ha un seguiment, tenim una garantia que com mínim algú es preocupa de que allò realment es faci. I tercer, que a més aquelles coses que no han funcionat també poden ser recollides perquè en una altra trobada, la 48, siguin capaços de fer-ho millor i d'acertar més en la nostra agenda. Bé, lligat amb això, quina és la perspectiva de feina del moviment solidari amb el poble sarauí, no?, de l'estat espanyol en aquest ja imminent any 2024, no?, perquè crec que és un any molt farcit de possibles fites, no?, de possibles coses, no? Feina en tindrem, no mos avorrirem. Sí, clar, a veure, primer, continua havent-hi la feina que ha tingut el moviment solidari sempre, que és ser solidaris amb el poble saharaui. I això què significa? Doncs el pobret de vacances en pau en els infants, tota la solidaritat humanitària en els campaments, la solidaritat política en els campaments. Això és la feina habitual, que no és perquè sigui el 2024, és que el 2010 era el mateix i el 2025, si no s'arregla la cosa i no acabem ja en la independència, doncs serà exactament igual, no? Això és la tasca habitual del moviment solidari. I aquesta, evidentment, continuarà sent així, no? Quines són les coses noves del 2024, les coses que poden canviar el programa? Jo crec que són coses relacionades amb Europa, per una part, i després la tasca que tenim política dintre l'estat espanyol. A nivell d'Europa cal pensar dues coses. Primer, que tindrem una sentència al mes a març definitiva del Tribunal Europeu sobre les relacions de la Unió Europea en Marroc i, per tant, en la utilització que ha fet Marroc del Sàhara com territori propi. I que aquesta sentència, tots els indicis fan que segurament podem pensar que sigui positiva als interessos de la causa saharaui. I això és un element molt important que es donarà el 24. No és que sigui una sentència diferent, ja la teníem, el que passa que en aquesta cosa ja és ferma, i per tant a partir que ja és ferma ja no n'hi ha possibilitat de contestar-la. I a més és d'obligat compliment per tots els estats de la Unió Europea. És a dir,
Poso un exemple. En la sentència anterior, i que esperem que la ferma ho reguli exactament igual, diu categòricament que el Sàhara Occidental és un territori diferent i separat del Marroc. Si això és part d'una sentència i es recull així, com pot sustentar un discurs, un president d'un govern hipotètic, de qualsevol estat de la Unió Europea que digui una cosa diferent? Està en contra d'una sentència d'un tribunal europeu. I per tant és un element important. Segona cosa, n'hi ha eleccions europees. O sigui, no només tenim la sentència, sinó que 2 mesos després tenim les eleccions europees i per tant una de les tasques del moviment solidari és que en aquestes eleccions europees, sobretot si hi ha hagut una sentència anterior, els programes electorals dels nostres eurodiputats i la seva acció a nivell parlamentari europeu siguin conseqüents en aquesta sentència i en la causa saharaui. Aquests són elements a nivell europeu. A nivell de l'estat espanyol, estem com l'any passat. Per tant, la tasca de tot el moviment solidari és fer canviar el president del govern a la seva posició. Aquesta continua sent una tasca política perquè com això no ha variat, perquè no hem aconseguit que es variï, perquè sí que tenim una part del govern que ha declarat oficialment, oficiosament, que és favorable a la causa saharaui, que no combrega a la posició del president del govern i forma part del govern de l'Estat. També és veritat que el president de l'Estat no baixa de la seva posició anterior. Per tant, estem en la mateixa situació que teníem abans de les eleccions i per tant el moviment solidari tenim que fer el mateix que fèiem, que és fer tota la força perquè això es canviï. Jo crec que aquests són els grans elements que es poden donar en aquest període. A part d'això, home, la història recent ens mostra que un pot preveure el que vulgui i després passar a qualsevol altra cosa. És a dir, estem en una situació molt més canviant que en altres èpoques, estem envoltats de guerres que eren bastant impensables fa poc temps, ja no dic pel cas de Palestina, que potser és un element que ve de lluny, però que és més fàcil d'entendre perquè ha passat diverses vegades, a una intensitat major o menor, però ha passat diverses vegades. Però ningú pensava que Europa seria un lloc, una guerra com la que n'hi ha entre Ucrània i Rússia, i que sembla molt lluny, però està aquí al costat. Però coses d'aquestes poden passar que ens distorsionin el programa durant aquest temps, no sé, i com no se sap quines són, tampoc podem saber quines seran respecte al moviment saharaui. Jo crec que aquests són 3 elements. La quarta cosa és un element més intangible pel moviment solidari de cada una de les comunitats autònomes, no? Però que és important a nivell internacional, que és que estem armant cada cop més institucions de coordinació a nivell més internacional. L'Eucoco cada vegada més és menys Eucoco i més una World Coco, per dir-ho d'alguna manera, no? I també estem treballant en aquest sentit, per exemple, amb els diputats i diputades, intentant que hi hagi coordinació entre els diputats i diputades africans, diputats i diputades americans i diputats i diputades europeus. I això, a poc s'està armant i que és un terreny que des del moviment solidari més de base es veu poc, però que també és un element molt important com a treball del moviment solidari a nivell global. Sí, cada vegada és més un germen d'una internacional solidària amb el poble saharaui, no? Aquestes conferències, no? Una darrera pregunta que és de pura... Tu creus, amb els teus coneixements que tens i la teva dilatada història, no?, en el moviment, que la Unió Europea i fins i tot especialment el nostre govern, el govern de l'estat espanyol, està preparat per una sentència com la que esperàvem, no?, en el primer trimestre de l'any que ve, favorable a les tesis de les anteriors sentències, per una altra banda, i a les tesis del Front Polisario. Tu creus que estan mentalment, institucionalment, és que... Jo crec que sí i que no. Crec que tenen feina perquè s'apliqui la sentència. Jo crec que sí i que no. M'explico el que vull dir. Per exemple, la Unió Europea no ha renovat cap acord amb el Marroc dels que han caducat aquest any. Què vol dir això? S'estan ja preparant perquè la sentència del Tribunal Europeu digui una cosa que no els agrada, que és que el Sàhara Occidental és un lloc diferent i separat del Marroc, i per tant que els tiri a terra qualsevol acord que pugui fer-se ara. I en aquest sentit sí que es veu que aquest element de preparació. Però clar, la sentència diu més coses. La sentència, entre altres coses, diu que tots els acords que s'han fet fins ara són il·legals. Què vol dir això? Que segona, abans de dir això, la segona és que també diu que el legítim i únic representant del poble saharaui és el Front Polisario. En conseqüència d'això, el Front Polisario pot demandar a la Unió Europea per danys i perjudicis de tots aquests anys que han explotat
empreses de la Unió Europea el territori, els recursos naturals del Sàhara Occidental sent una acció absolutament il·legal. Per exemple, per això no estan preparats. Què vol dir això també? Que l'estatus polític de les delegacions del Polisari a Europa canvia. Tenen una sentència que els empara com a representants legítims del Sàhara Occidental. I per tant, això no els dona capacitat d'entrada, no sé que hi hagi un reconeixement oficial per fer ambaixades, però és que els delegats saharauis passen a ser delegats oficials d'un poble segons una sentència del Tribunal Europeu. Jo crec que tot això encara no està assumit. Tercer, el que deia abans, és que a més el que diu és claríssimament que aquesta sentència obliga a tots els líders europeus, a tots els països europeus, i per tant hi ha determinades posicions, determinats líders europeus que estaran fora de llei. Per això estem preparats, jo crec que no. Quin és la contrapartida? És el que és difícil de calcular, no? Perquè és l'element que no coneixem. És a dir, quina contrapartida pot tenir qui sigui per fer no sé què a favor del Marroc. A part del Marroc Gate, que és el que coneixem. Jo ara no parlo per desqualificar a tothom i tal, no, simplement perquè una de les coses que sí coneixem és que hi ha hagut un intent per part del Marroc, no un intent, és un fet, que el Marroc ha comprat voluntats al Parlament Europeu a favor seu, no? A part d'això, no coneixem quina contrapartida és interessant per a Europa en tenir determinats tipus de relació, en aquest cas el Marroc. Sense anar més lluny de tenir bones relacions amb tots els veïns és positiu. Sí, clar. Però en tot cas en tots els veïns. La legalitat, aplicar la legalitat. Aplicar la legalitat. La justícia, en aquest cas, no? Sí. I que, a més, en el cas del nord d'Àfrica, tots sabem que hi ha un contrapès entre el Marroc i l'Algèria. Quan tu fas qualsevol cosa que poses en contra al Marroc, a Algèria se te posa a favor. Si tu fas qualsevol cosa a favor del poble saharaui, per tant vol dir a gust dels algerians estan contents i els marroquins estan descontents. Bueno, això és un joc de contrapesos. Llavors, quan tu jugues en política internacional, quan tu fas una acció en nom del teu país, has de tenir en compte aquest tipus de coses. Però, bueno, això ja s'allargaríem ja en temes de política internacional més complicats. No m'acat ho desig, però no m'acat d'imaginar anar als bares negociant amb una delegació del Front Polisari, però... No, jo tampoc, Jo d'entrada tampoc. El que potser la situació pot obligar a canviar de ministre. Tant de bo. Potser. Tal vegada, sí. Moltes gràcies, Xavier. Si vols afegir alguna cosa pels nostres seguidors de Veu Saragüí... No, jo crec que toca felicitar-vos a l'associació mallorquina per la feina que feu a les Illes. Heu estat un dels puntals en moltes coses, per exemple, a nivell del treball parlamentari. Sí, el treball parlamentari que heu fet històricament a les Illes ha sigut un exemple per als altres cantons, i jo crec que això s'ha de reconèixer sempre, no? I evidentment en tots els altres projectes, igual que en altres jocs del moviment solidari, Vacances en Pau, etc. Però això jo ho dono per descomptat, perquè és el que fan totes les entitats solidàries cada dia, i ho feu tots molt bé i en un esforç personal molt gran, no? Però a més, en el cas de Balears volia ressaltar això, perquè és veritat que la presidenta anterior balear ha sigut de les poques militants socialistes en un carrer important que públicament s'ha expressat a favor de la causa saharaui. I això és perquè hi ha una feina darrere. Bueno, també la senyora Francina Armengol, actualment presidenta del Congrés dels Diputats, la seva solidaritat, el seu compromís a la causa saharaui, sincer, de més llarg, segurament. És de bo, és de veritat, no? No és postureo, no? Sinó tot el contrari. Per moltes gràcies i un plaer. Seguirem parlant més endavant. Segur, que ocasions no faltaran. No es faltaran. Aquest any que ve crec que estarem, insisteix, no? Divertits. Entretenguts, no? Sí. I que, bueno, està bé, no? Perquè la nostra passió, no? Aquesta lluita i... Sí, part de la nostra passió quasi vital, no? Sí, no, i que sobretot, més que pensar en nosaltres, que també, sobretot als saharauis, no? Aconseguir una victòria al Tribunal Europeu és un pas enorme pel poble saharaui. Per tant, serà un moment important en la història recent del poble saharaui. Segur que el moviment solidari la sap explicar bé i fer la tasca de divulgació que farem. Esperem. Moltes gràcies, A vosaltres. Adéu.
d'aquesta Conferència Europea Internacional de Solidaritat amb el poble sarauí que es va dur a terme el passat dia 1 i 2 de desembre a Toledo. En aquest marc també parlàrem amb Hadiyetu El Mokhtar, que és ella una gran activista sarauí que ha ocupat diverses responsabilitats en el Frente Polisario i que ara mateix és la delegada del Polisario a la Comunitat Autònoma de Madrid. L'escoltam. Estamos en compañía de Hadiyetu Mokhtar, que es desde hace unos meses la delegada del Frente Polisario en la Comunidad Autónoma de Madrid, ¿verdad? Bueno, entonces te quería preguntar, o te pregunto, ¿cómo valoras el desarrollo y las conclusiones de esta 77 EUCOCO? 47. 47. Sí, bueno, la EUCOCO, como bien sabes, se celebra en Toledo. Se ha estado desarrollando ayer y hoy, 1 y 2 de diciembre de 2023, en esta turística ciudad de Toledo, que además es una ciudad histórica que ha acogido las diferentes culturas. Es, por lo tanto, símbolo de la convivencia, de la fraternidad, y precisamente en eso se basa la lucha del pueblo saharaui, ¿no? Y el movimiento de solidaridad apoyando a la causa saharaui, que es un movimiento amplio, internacional, pues realmente refleja esa solidaridad y ese apoyo constante a una lucha justa por el derecho a la libertad, a la autodeterminación y a la independencia del pueblo saharaui. El pueblo saharaui lleva casi medio siglo, por eso estamos en la 47 edición de esta Conferencia Europea de Solidaridad, que yo esta mañana he dicho en un par de entrevistas con otros medios de prensa, que ya no es solo una conferencia europea, sino que es una conferencia casi global, ¿no? Porque hemos podido ver la amplia participación de los diferentes continentes, que además abarca hemos podido ver la amplia participación de los diferentes continentes, que además abarca un movimiento solidario muy amplio. Vemos que hay miembros de parlamentos, tanto nacionales como internacionales, miembros de asambleas nacionales, locales, regionales, a nivel del Estado español, parlamentos por ejemplo, de África, una amplia participación de las dos cámaras de Argelia. También hay parlamentarios, europarlamentarios y parlamentarios del Parlamento Europeo, pero también del Parlamento Africano. Tenemos representación de fuerzas políticas desde la derecha, del centro y de la izquierda, sindicatos, representantes de organizaciones no gubernamentales, tanto
especializados en la defensa de los derechos humanos, como también la defensa de los derechos políticos, sociales, económicos del pueblo saharaui, que también han estado presentes en los diferentes talleres. Este EUCOCO, como el anterior, trabaja sobre 4 pilares fundamentales en los que se articula la lucha del pueblo saharaui por la libertad y la independencia. Uno de ellos es la cuestión política, que es importante con respecto a la presencia de los europarlamentarios y los parlamentos nacionales e internacionales que han estado presentes, que es precisamente la cuestión jurídica para realizar unas acciones, sobre todo en estos últimos años, y en los planes de futuros de trabajo, en una acción diplomática y política encaminada a consolidar precisamente esa situación jurídica, que es la cuestión de descolonización del pueblo saharaui, que sigue estando en la Agenda de Naciones Unidas como una cuestión de descolonización inconclusa. Otro de los talleres fundamentales también es el tema de los recursos naturales, y es importante porque estamos a punto de conocer la sentencia definitiva o el fallo definitivo del Tribunal de Justicia de la Unión Europea con respecto a los acuerdos ilegales que tiene la Unión Europea con Marruecos y que abarcan los productos y los recursos del territorio sahara occidental. Ya hemos tenido otras sentencias que dejan claro que esos acuerdos son ilegales, pero además deja clarísimo que el territorio sahara occidental es un territorio distinto y separado de Marruecos, y por lo tanto también destaca que el Frente Polisario tiene esa identidad jurídica para defender los intereses del pueblo saharaui. Entonces, el taller precisamente está elaborando un programa de acción que se engloba dentro de los diferentes programas de acción que el EUCOCO ha adoptado para defender precisamente y no solamente los intereses del pueblo saharaui en cuanto al expolio de los recursos naturales, sino también una acción política encaminada a que se respeten esas sentencias por parte de los diferentes gobiernos y empresas, sobre todo en el marco de la Unión Europea. Otro de los talleres importantes también es la defensa de los derechos humanos en los territorios ocupados frente a esa agresión y a esa violencia sistemática que utiliza Marruecos, y que estos días hemos podido hacer similar a lo que está sufriendo el pueblo palestino desde el 7 de octubre, con ese intento de genocidio que no solo lo sufre el pueblo palestino desde el 7 de octubre, sino desde hace 75 años. Entonces, es importante saber que el pueblo saharaui también lo sufre desde que Marruecos ocupa el territorio tras el abandono de España, con la complicidad de la potencia colonizadora, el Estado español, que nunca ha defendido el respeto de los derechos humanos. Y luego también es poner un poco el foco en la falta de compromiso de las Naciones Unidas, que teniendo una misión de Naciones Unidas para el referéndum en el territorio del Sahara Occidental, es paradójico que no pueda también defender los derechos humanos, la protección de los derechos humanos en los territorios ocupados especialmente, y que pueda también reportar, ¿no?, a los comités y a los consejos de derechos humanos de Naciones Unidas la situación brutal que viven los saharauis, las mujeres y los activistas en particular. Y sobre todo es importante este taller porque se realiza justo unos días después de que el comité contra la detención arbitraria de Naciones Unidas haya pedido directamente y exigido la liberación de los presos políticos saharauis, que en su mayoría están condenados a cadenas perpetuas sin haber tenido unos juicios justos, condenados por parte de un tribunal militar en Marruecos por el simple hecho de reivindicar el derecho de autodeterminación, que es un derecho inalienable del pueblo saharaui. Y luego también
tenemos el otro taller. De política comunicativa y de Eso comunicación. es, de política y de medios de comunicación para apoyar al pueblo saharaui en esa lucha contra el bloqueo informativo que sufre la causa, especialmente por parte de los medios oficiales a nivel de Europa, pero fundamentalmente el Estado español, que en connivencia con Marruecos lo que intenta es vender este conflicto como un conflicto de baja intensidad, cuando ningún conflicto es de baja intensidad, cuando hay una resistencia y cuando sobre todo el pueblo saharaui lleva 3 años ya con una lucha y una guerra abierta con Marruecos después de que este haya roto el alto el fuego el 13 de noviembre del 2020. Entonces, creo que sintetizando un poco y haciendo más transversal todo lo que se ha tratado en esta edición 47 de la OCOCO, me parece que hay un avance importante. Primero, por la participación tan amplia y diversa que ha habido en esta OCOCO, pero sobre todo de cara a los debates que hemos tenido en los diferentes talleres, la calidad de las delegaciones presentes y sobre todo las conclusiones que se han plasmado en la declaración final de cara al programa de acción del 2024, que va a enfocar estos temas, pero fundamentalmente va a trabajar de cara a la imposición de los gobiernos europeos y sobre todo el gobierno español, para que asuma sus responsabilidades con respecto a la descolonización, con un compromiso más político y encarado a que asuma su responsabilidad, porque no puede seguir eludiendo esa responsabilidad histórica, política y jurídica con su excolonia. Lo cual exigiría que el presidente del gobierno español cambiara de posición, ¿no? De aquella tradición, de aquel cambio de hace unos años, ¿no? Bueno, el cambio el giro de Sánchez, porque no es del gobierno ni es de la fuerza política, es exclusivamente una posición de Sánchez, que no cuenta además con el respaldo ni del Parlamento, ni del Senado, ni de ninguna fuerza política, incluso de las fuerzas políticas que le ayudan en el gobierno de coalición, que están en contra, que además han declarado en más de una ocasión que van a pedirle que revierta esa posición. No nos parece una posición honesta, porque contraviene la legalidad internacional, contraviene los derechos humanos, contraviene los derechos de los pueblos y sobre todo contraviene la opinión mayoritaria de la sociedad española, que apoya claramente un compromiso con el pueblo saharaui, que sigue siendo una colonia y un territorio pendiente de descolonización. Entonces, como desde partiendo de nuestro derecho a seguir exigiendo que España asuma su responsabilidad, es que Sánchez tiene la obligación política y moral de revertir esa posición tan inexplicable, tan vergonzosa, y sobre todo después de que haya apoyado de manera valiente, de manera clara, con respecto a lo que está ocurriendo en Palestina, pues eso mismo tiene que valer también para el Sáhara Occidental. Por lo tanto, somos optimistas, pensando que también, utilizando su presidencia de la Unión Europea, pues que vuelva a la posición coherente para apoyar también ese pueblo que lucha por lo mismo que lucha el pueblo palestino. ¿Crees, Amide, tú, que este próximo año 2024 será un año de avances, ¿no? Desde el punto de vista del Polisario, de avances en la independencia No me cabe la menor duda, porque el pueblo saharaui, mientras siga resistiendo y luchando, siempre son avances, aunque otros lo puedan ver con otro prisma, con otra... Tía, que
día que resistimos es pero un día más exactamente, que avanzamos hacia la libertad y hacia la independencia. Y de hecho, el lema de esta 47 Eucoco es que la independencia es la única solución. Por lo tanto, mientras los saharauis seguimos resistiendo y reivindicando nuestro derecho, no hay fuerza que diga lo contrario. Bueno, pues muchas gracias, como siempre un placer hablar contigo. Igualmente. Y seguimos en la lucha. Seguimos en... Bé, idò, així acaba aquesta mena de crònica, no?, d'aquests 2 dies de feina a la conferència Eucoco, la conferència europea i internacional ja de solidaritat amb el poble sarauí. Així acaba aquesta crònica, però no podíem acabar el programa sense convocar-vos a una cita que ja ha esdevingut una mena de tradició de l'hora baixa del dia de Nadal aquí a Palma. El dia 25 de desembre, a les 20 hores, a la plaça de Cort de Palma, un altre cop, l'Associació d'Amics del Poble Sarauí de les Illes Balears convoca la ja clàssica concentració d'encesa d'espelmes i de protesta, per tant, no? L'encesa d'espelmes té aquest significat, no?, d'aquesta imatge que l'associa, no?, en la lluita global, no?, per l'efectivitat dels drets humans, no?, contra la tortura, contra els empresonaments injustos, etc. No? I, per tant, serà una concentració amb encesa d'espelmes, com cada any, en suport al poble sarauí, en aquest cas, per reivindicar la llibertat dels presos polítics sarauís i per la independència del Sàhara Occidental. Vos acomiadam el programa amb una excel·lent notícia. La gran artista sarauí Aziz Abrahim, que defensa la causa de la independència del Sàhara Occidental arreu del món, anuncia un nou disc. Com a avançament ha publicat la cançó Tahibla. L'escoltam i a reveure.